Des de fa un temps, els Barcelona Gospel Messengers omplen i triomfen allà en van. Així es va poder veure a la Sala de Cultura de Cal Gallifa, de Sant Joan de Vilatorrada, on les prop de 600 localitats no mostraven cap cadira buida. I és que l'èxit assolit amb el programa televisiu O Happy Day s'ha convertit en una allau de contractacions i en una constant de plens històrics allà on van. I tot això després de tant temps de pujada als escenaris. Bueno, la veritat és que, clar, el treball que portem fent durant molts anys, ja hi era, és un treball consolidat, ens portàvem ben bé 4 o 5 anys fent un treball molt intens. El fet de sortir a televisió cada setmana, bueno, d'alguna manera ens ha projectat, ha sigut una finestra que ha permès a la gent conèixer el que estem fent. I llavors, bueno, estem encantadíssims de poder mostrar tot això, no? La formació, sota la direcció del manresà Ramon Escalé i amb altres vegencs entre els cantants, com la Laia Badrenes, va quedar finalista de l'exitós programa de TV3, acabant al segon lloc de la classificació. Això ha suposat un impuls pels artistes, una allau d'ofertes que cal aprofitar. I clar, almenys a nivell de Catalunya doncs es coneix moltíssima gent i també, bueno, no descartem també intentar posar aventures fora, però ara immediatament ens estan sortint moltíssimes ofertes de fer concerts, festivals, coses, vull dir que, bueno, fantàstic. La formació barcelonina, Descalços com ja és habitual en ells, va sortir a l'escenari de Cal Gallifa amb les peces més conegudes i aclamades pel repertori gospel. Al final van cantar acompanyats pels alumnes de l'Escola de Música de Sant Joan. I l'èxit del cor es repetirà en el concert del proper divendres 14 de febrer a la Sala Gran del Cursal, que ja té les entrades exaurides. Si fa no fa, el mateix que passa en les següents cites, a Sant Feliu de Guíxols, al Teatre Fortuny de Reus i el cicle que acaba ja es de Guardiola de Font-rubí.